La presentació és el tret de sortida. Avui diguéssim, és com que ara comença és el primer acte oficial de la mitja, per tant és el començament de la mitja Marató de Montornès. Tenim la sort d'estar envoltats de moltes entitats que ens hi col·laboren per fer aquesta mitja alguna més que una cursa. Aquest any hem incorporat el que nosaltres diem el TAP solidari. És una activitat també que té aquesta vessant tant mediambiental, perquè recollim taps, com a solidari, perquè amb aquests taps l'Institut Can Vila hi fa ús per tenir materials per l'institut. Anem fent cada any fent coses noves, incorporar entitats noves, i això el que es fa és tenir la família més gran. És una gran alegria que hi hagi una inclusivitat i que també tingui l'oportunitat els nostres nens o qualsevol nen amb diversitat de poder fer el mateix que fa tothom, que és córrer la cursa, divertir-se i fer esport. Yo creo que ese día para estos padres van a ser un día importante. És més que una festa de l'esport, perquè és una festa també solidària. Llavors, Henkel, precisament aquest any, que és el 60 aniversari de la planta de Montornès, el que hem volgut fer és canviar la donació que feien fins ara d'1 euro per corredor a 2 euros, perquè volíem d'alguna manera tornar a la comunitat una mica aquest impacte que té la cursa. Una cursa que aposta pels valors de la sostenibilitat i la cohesió social i aquesta col·laboració público-privada. Jo crec que té tots els ingredients de que sigui exitosa i que per això porta el trajecte que porta durant tants anys.